Som-hi! La gran diferència de l'arquitectura del romànic i del gòtic la trobem en un tipus d'art. L'art de mig punt que feien servir al romànic permetia fer construccions sòlides, però no eren ni altes i els murs havien de ser molt gruixuts i no es podien col·locar finestres. Havien de fer com si fos per aguantar aquella estructura. En canvi, el gòtic comença a fer servir un altre tipus d'art, un art en tipus de fletxa, el que diem art ogival. Aquest art, les forces eren menors a les parets i es podien fer edificis molt més elevats i grans finestres a les parets. D'aquesta manera, les esglésies del gòtic eren molt més il·luminades que les esglésies del romànic. Vinga, fins ara, adeu.